Anem a comprovar si aquesta fracció són equivalents. Comencem per dir que 1 partit 5 és equivalent a 3 partit 15. Podem fer d'aquesta manera. 1 per 15 és igual a 15 i 5 per 3 és igual a 15. Llavors, aquesta sí és equivalent. Ara anem a fer aquesta dient 1 partit 5 si és equivalent a 2 partit 10. 1 per 10 és igual a 10 i 5 per 2 és igual a 10. Per tant, tot això són